Avui ben d'hora, tu. Dia 5. Corrent 1 quilòmetre més. Recaptant fons contra el càncer. Eren 486 quilòmetres. Ja baixa això, I sí. Avui fosquet i d'hora. És que no hi havia un altre. Tot i que l'últim quilòmetre us el faré una mica especial, va. Aprofito per recordar que aquests dies que no podeu córrer amb mi, podeu enviar els punts igualment i els sumem a la classificació. Que al final tot suma. I la copa és la copa. Va, fem un repàs de com guanyar punts per si encara no us heu enterat. 2 punts per venir a córrer amb mi. Cada quilòmetre, 2 punts. 1 punt per cada quilòmetre que feu, sols. Això sí, avui que és dia 5, només podreu tenir 5 punts. 5 puntacos per comentar qualsevol de les xatxes. Les 3 sumen, podeu fer-ne 15. 10 puntacos per compartir, que hi ha gent que ho està fent i s'està inflant, nano, s'està inflant. 5, 10, 15, 20 puntacos per fer el quilòmetre d'oro, que el de demà està guapo, ja veureu. 4, tornem a casa, queda un. Ara t'ho ensenyo. Hòstia, tu, ja sabia que havíem de córrer. És ben llarg això. Jo pensava que hauríem de fer-ho de broma, però sembla que sí, que és veritat. Bueno, sí que hem arribat. Fins demà. Ale. Ui.